l'Associació Catalana per la Protecció i la Promoció dels Productes de l'Alt Camp va organitzar per tercer any consecutiu i dins dels actes de la Fira Agost 2013 el tast de productes agroalimentaris fets a la comarca. L'entitat agrupa prop d'una trentena de productors sota la marca Fet a l'Alt Camp, un distintiu de qualitat per promocionar productes elaborats de forma tradicional utilitzant matèries de base originàries de la comarca. Aquesta associació es va crear per aglutinar una mica tots els productors artesans de vins, de caves, de fruits secs, de formatges, de panaderies, de pans artesans, tot de productes artesans, i ens hem associat per poder fer conjuntament tota una sèrie d'actes per donar-nos a conèixer i promoure cadascú el seu negoci. Són 25 productors en aquest moment associats, vull dir, això va començar ara fa cosa de 2 anys i s'està apuntant gent de diferents sectors, sobretot però sota la base de productors artesanals. El tast es va organitzar a la plaça de l'Oli i va aplegar un centenar de participants que van gaudir de les bondats d'alguns productes de gran valor afegit fets a l'Alt Camp i amb ingredients de l'Alt Camp. Els tíquets, que es venien al mòdic preu de 2 euros, de seguida van quedar exhaurits. Els productors presentaven els seus productes i n'explicaven les seves característiques mentre el públic assistent tastava seguint les indicacions dels productors per paladejar correctament cada producte. Nosaltres el que oferim és un tast una mica alegre en el sentit de que volem maridar tant vins com caves amb fruits secs, amb mel, també hi ha marmelades i llavors també juntem del forn de pa i les marmelades i fem un tast de tots els productes artesanals aquests que t'estava comentant de cara a fer un maridatge i que la gent provi el que és el producte fet a mà de tot el que és el camp. Aquest és el tercer any que fem aquest tast i que fem aquest maridatge i el primer any va ser una mica fluixet i l'any passat ens van abrumar, de gent, perquè evidentment va córrer la veu que això havia estat tan bé i llavors clar, i enguany tornem a tindre ja tots els tíquets venuts ja a dia d'avui. Els assistents van poder gaudir de les bondats de la vinya amb cava i vi, maridatges curiosos com la cervesa artesana de Farigola i les galetes d'espelta i fins una coca artesana d'espinacs. El tast s'ha consolidat com un atractiu més a la Fira Agost i és una bona fórmula per donar a conèixer els productes de casa. A més del tast a la Fira Agost, l'associació organitza mostres dels productes agroalimentaris a d'altres esdeveniments de la comarca i actuacions per potenciar la marca Fet a l'Alt Camp.